Aquest passat cap de setmana s'ha dut a terme a Avinyó el que ha estat la segona edició de la Fira dels Matiners. Soc amb l'Eudald Vilaseca, l'alcalde d'Avinyó. En aquestes terres on som ara, som aquí a les instal·lacions de Badal, de Roqueta. Van passar coses molt sèries fa temps també vinculades, potser amb el tema de la crisi, i es torna a repetir la història una mica, no? Sí, certament el que recordem en aquesta fira té certs paral·lelismes amb l'actualitat, en certes coses. Aviam, el que recordem, el que hem fet amb les representacions que s'han vist aquest cap de setmana, és el que va passar en un combat que va haver el 16 de novembre de 1848, en el marc de la Guerra dels Matiners, la Segona Guerra Carlina. Era una època en què era la segona, és a dir, que hi havia una reivindicació dels carlistes que demanaven que el pretendent Carles fos el rei en lloc de la reina Isabel, però en aquesta Segona Guerra Carlina ja les reivindicacions no eren pròpiament ja només successòries, sinó de reivindicació i de revolta social. Va ser una època de crisi, hi havia hagut sequera, els camps havia collit poc, hi havia hagut canvis a nivell econòmics, problemes econòmics, van haver-hi fusions bancàries també en aquella època, ja hi havia bancs i van haver-hi certs canvis amb els bancs. Es van carir bastant els preus. Des de Madrid ens apretaven, diguem, també. Sí, llavors hi va haver... Clar, era una època que el govern liberal de Madrid volia modernitzar el país, però ho feia a un ritme poder massa ràpid i que la societat d'aquí no ho admetia tant perquè es perdien molt les tradicions, els costums de tota la vida, l'accés a la terra de molts treballadors, de molts pagesos, va ser llavors més restringit, no podien viure tant de la terra com abans, és a dir, tota una sèrie de coses que va fer que la gent es revoltés. Jo convido la gent que ens està mirant que entrin a la pàgina web, ho veieu, matiners.cat, està molt ben explicada la història, és una història interessant, jo aquesta tarda mateix he estat llegint i estudiant-me i no te n'adones del que arriba a passar en aquest territori, no? Ens trobàvem personatges com aquest senyor que tenim aquí darrere, el senyor Manzano. Sí, aquest personatge és el senyor Brigadier Manzano. En el combat d'Avinyó es va enfrontar l'exèrcit isabelí que estava quarterat a Manresa, es va enterar que a Avinyó hi havien acampats els carlistes i va sortir el Brigadier Manzano amb prop de 1.000 soldats des de Manresa a trobar amb aquests carlins. Amb més avantatge, diguem, Sí, més equipats i tal. Però no sabien que realment n'hi havia molts de carlins a Avinyó, perquè els carlins anaven en grups petits, però es van ajuntar grups des del grup del Muchacho, el del Tristany, tot de 7 o 8 colles que al final també sumaven més que no pas els soldats isabelins. El Tristany també hi serà aquesta nit aquí? Sí, també vindrà entre nosaltres, sí, també estarà aquí. Avui som en aquest sopar de maridatge que ha organitzat a Badal, amb l'Ajuntament d'Avinyó, l'excursió d'Avinyó, i bé, una mica què és el que veurem. Parlarem tot seguit amb el cap de cuina d'Alícia, però és una mescla del producte típic d'aquí de la població amb els vins. De certa manera també podem trobar un paral·lelisme entre la festa que hem fet de reivindicació, els matiners. M'agradaria ressaltar això també. Malgrat ser de les batalles carlines, que parlem de matiners, que era el nom més social que representava a tothom, des dels treballadors de les fàbriques que ja n'hi havia llavors, a pagesos, a tot nivell, i que defensaven el dret a la terra i a la seva tradició, a la seva cultura. I aquí en aquest sopar el que hi ha és també reivindicar dos productes propis locals, que és el porc i el vi, que han sigut també tradicionals de la nostra terra, del nostre país. I llavors justament a Avinyó hi ha aquestes dues empreses, del celler Badal i l'excursió d'Avinyó, del grup Roma, que són molt potents i que pensem que és bo, diguem-ne, de potenciar-les i donar-les a conèixer. D'aquí una miqueta ho veurem en aquest reportatge que estem fent, un resum d'imatges del que ha estat aquesta edició. Per la gent que s'ho ha perdut, perquè és la segona, encara falta una mica de donar-ho a conèixer més i a la tercera o quarta sigui ja la consolidació. Què és el que s'ha fet a Avinyó aquest cap de setmana? Molta gent treballant, no? Molts actors, molta preparació. Gent que està ara mateix, mentre nosaltres estem aquí sopant, estan fent un assaig, que ho sé? Sí, tant, sí. És que no, això és possible gràcies a la participació de molta gent, que voluntàriament han tingut ganes de col·laborar-hi, i entre els que fan teatre, les representacions, els que preparen el vestuari, tots aquests vestits d'aquests soldats isabelins que tenim aquí, del Manzano, l'ha fet la comissió de vestuari, s'han fet de nou, els d'Atrezzo, que fan l'ambientació dels carrers, decorant-ho i
perquè a Avinyó, durant aquesta festa, l'ambientació que hi ha a la part, el nucli diguem-ne més antic, és ben bé de l'època del 1848, que volem representar això. I realment hi ha participat molta gent, llavors els nens de l'escola, per exemple, que han fet un conte que ha estat exposat durant la fira, i els grups de cantaires, etc. Ha participat molta gent. Doncs Eudald Vilaseca, gràcies pel vostre temps, per haver-nos convidat a aquest sopar fantàstic del que gaudirem tot seguit, i a veure, aquesta gent ens miren malament. Sí, clar, és que controla molt la situació, aviam, no detectin algun matiner per aquí. Políticos, empresarios, periodistas. Nos hace falta gente como usted para nuestra causa, la causa isabelina. Brigadier Manzano, este domingo lo tenéis un poco difícil, ¿eh? Bueno, esto Yo he hecho una predicción y me parece a mí que los acontecimientos... Esto veremos, esto ya lo veremos, porque tenemos información desde la telegrafía óptica que nos está diciendo que allí hay 4 payeses y 4 carlistas muertos de hambre que los vamos a barrer. La telegrafía óptica es la torre esta... Sí, donde tenemos 4 soldados y un cabo permanentemente que nos informan de todo lo que pasa por la zona. Que és un dels punts d'aquí d'Avinyó que s'està restaurant i que serà fantàstic per visitar properament, no? Sí. La xarxa aquesta de telegrafia òptica és justament de l'època de la Guerra dels Matiners, i la torre aquesta, la Torre dels Soldats, és una de les torres que encara queden en peu i que està ara en vies de restauració. Manzano, me han dicho que Tristany está aquí en la cena esta noche también. Cuidadín, ¿eh? No pasa nada, no tiene nada que hacer. Molta sort i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Soc amb en Jaume Viarnés, el cap de cuina i responsable de la Fundació Alícia en el tema gastronòmic. Ens trobem en aquest sopar maridatge al que ens han convidat avui, en un moment en el que la cuina catalana i els restaurants, cuiners i tot el relacionat amb la cuina catalana està a l'hora del dia, no? A la premsa, a les notícies. Sí, de fet estem d'enhorabona. El Celler Can Roc ha sigut el millor restaurant del món, cosa que no és poc. Hem tingut 2 restaurants catalans com a millors del món en els últims 10 anys, per tant és dia de celebració. Doncs nosaltres, coincidint amb aquesta celebració, hem vingut avui a aquest sopar maridatge. És una mescla explosiva, no? El porc ral, genuí d'aquí d'Avinyó, amb els vins de Badal, una bomba, no? Bueno, més que una bomba, és que és una mescla molt nostra, és molt genuïna. Vull dir, el porc és el nostre animal per excel·lència i el vi és molt propi d'aquí, per tant, vull dir, és una mescla lògica i natural. El que ens diu, sobretot, si la cuina està d'enhorabona i aquests grans restaurants que tenim han arribat on estan, és perquè tenen uns grans comensals, perquè si no hi ha un comensal sensible, disposat a apreciar-ho, no serveix de res, i perquè hi ha un gran producte, i és el que es demostra avui aquí. El vi, ja sabem, fa molts anys que el fem molt bé i que el tenim molt bo, i ara surten iniciatives com la del porc ral, que és un animal que potser la gent no s'hi fixa tant a nivell de qualitat, en canvi s'ha apostat, emmirallant-se una miqueta amb el món del vi, s'ha apostat per fer un producte de qualitat també que té el seu mercat i que té molta gent disposada a apreciar-ho. Expliquem a la gent que ens està mirant a través de la televisió què és això del porc ral. Ral? Reial? Ral? No, porc ral. Ve de reial per això, no? És una raça de porc, sí, és una raça de porc pròpia d'aquí, d'Avinyó, vull dir, aquest porc ha estat criat i desenvolupat aquí a Avinyó. És un porc que per les seves característiques es pot comparar amb les millors races de porc a nivell europeu. És un porc que té un greix molt entreverat amb una quantitat justa, no és molt greixós, però el greix que té el té molt ben distribuït, diguem, a les fibres, molt entreverat, i això el fa un producte molt gustós i apte, vull dir, per menjar cada dia. No és un producte, siguem porc, no és un producte allò, no és foie, m'entens? No és un producte exclusiu i tal. A més és un producte que s'ha distribuït molt bé, que es pot trobar fàcilment a Barcelona, Girona, etc. I per tant doncs animem a tothom a tastar-lo i a buscar-lo. Sé que es pot cuinar sense oli, no? És una de les peculiaritats, no? Sí, pràcticament. El fet aquest de tenir el greix tan entreverat, insisteixo, tot i que no té massa greix, però aquest greix es fon una miqueta i és el que et fa que et quedi daurat. Bueno, és una meravella, ja el tastareu. Nosaltres amb candeletes esperem que comencin a sortir els plats. Gràcies, Jaume, i a gaudir també d'aquesta nit. Gràcies a vosaltres. Hores i hores,
forts i valents, homes coratjosos, homes capaços de fer anar el trabuc i el fusell. Vosaltres coneixeu millor que ningú aquestes puntades. Som-hi, doncs, gent del poble, i s'apunta a la causa carlina!